Hola a tots i totes. Us presentem els cursos de català, nivells C1 i C2 per al curs acadèmic 2025-2026. Anem a veure primer que res el calendari. Els cursos començaran tots dos el 15 d'octubre del 2025 i començarem amb una sessió conjunta. Ens connectarem, farem una introducció, una presentació del curs, dels objectius i del funcionament. D'acord? I serà el 15 d'octubre, que és dimecres, a les 18:30. Tots dos junts, C1 i C2. A partir de la setmana següent ja farem per separat els cursos de cada nivell. Acabarem el curs de C2, l'acabarem el 15 d'abril del 26 i el curs de C1 l'acabarem el 13 de maig. Això comptant que els exàmens, que les convocatòries per a les proves, siguin igual que els anys anteriors, la de C2 a finals d'abril i la de C1 cap a finals de maig. Si canviés la convocatòria, potser hauríem de modificar també la data de finalització. Llavors, com treballarem? Utilitzarem els llibres, bàsicament, tant de C1 com de C2 farem servir els de l'editorial Castellnou, C2, de nivell superior per a C2, evidentment, i per a C1, en principi, farem servir aquest, també de la Castellnou, el nivell de suficiència, però tenint en compte que el format de l'examen de C1 ha canviat últimament i aquest llibre encara està orientat a preparar l'examen amb el format vell, en cas de que apareguessin recursos millors durant el curs per a preparar l'examen, potser el canviaríem o faríem alguna petita modificació. El de C2 serà aquest, perquè aquest no ha canviat. A part dels llibres, farem servir la plataforma del site, que és aquí on esteu treballant i on esteu veient els vídeos, on trobareu tots els materials, i farem servir el Microsoft Teams per a connectar-nos, per a fer les tutories en directe cada setmana, i també per enviar dubtes, per enviar les tasques setmanals, jo us faré els retorns amb les correccions també mitjançant el Teams. Per tant, si us matriculeu als cursos, assegureu-vos de, quan comença el curs, ja tenir el programa instal·lat, que us hagueu creat l'usuari, etc. Llavors, com funcionarem? Principalment és molt de treball individual, és el que tenen els cursos online, heu de fer molta feina vosaltres pel vostre compte a casa. Llavors, a la plataforma hi trobareu les unitats de cada tema, trobareu vídeos amb les explicacions de gramàtica o de vocabulari o del que sigui que vagi a la unitat, i tindreu els exercicis i els solucionaris, és a dir, vosaltres heu de fer els exercicis i corregir-vos quan els tingueu fets. Després, amb les tutories amb mi, el que fem és resoldre els dubtes que us vagin sorgint durant la setmana. D'acord? I finalment també hi trobareu a la plataforma models de proves d'anys anteriors o models iguals que els de l'examen. A banda del treball individual, després tenim el que us deia, les tutories en grup. Les fem una vegada per setmana, a través del Microsoft Teams, el que us he dit, i la funció d'aquestes tutories és això, resoldre els dubtes, fer-vos seguiment, dubtes, em refereixo tant a teoria que no hagueu acabat d'entendre, necessiteu que us la tornem a explicar d'una altra manera, o dubtes dels exercicis que us hagueu corregit i no els tingueu bé i no tingueu clar per què no estan bé, si podria ser que l'opció que vosaltres heu posat també sigui correcta encara que les solucions no hi aparegui, coses d'aquest tipus. I dubtes també sobre l'examen, sobre la prova, qualsevol inquietud que pugueu tenir. D'acord? Per a això serveixen les tutories. Els horaris seran, la de C1 la farem dimecres, de 18:35 a 19:30, deixem aquests 5 minuts de marge entre classe i classe, i la del C2 també dimecres, de 19:35 a 20:30. Aquestes tutories es graven i es pengen a la plataforma per a que qui no es pugui connectar en directe les pugui visualitzar més endavant quan tingui temps. Per tant, els dubtes, si us connecteu, podeu presentar-los al moment mentre estem en directe, els dubtes que hagueu tingut, o podeu enviar-me'ls per anticipat, pel Teams o per on sigui, m'envieu els dubtes que us han anat sortint
I encara que no us connecteu, el dia de la tutoria jo aquests dubtes els resoldré. La majoria ho faig així, és a dir, us resolc els dubtes en directe, perquè si algú potser no se li ha ocorrit aquella pregunta o no me l'ha fet encara que ho hagi pensat, i un altre sí, els dubtes d'uns poden ajudar els altres. En lloc de contestar-vos per privat cada pregunta que teniu, la majoria les respon així en general, perquè els dubtes d'uns poden ajudar els altres a aclarir-se millor. Llavors també hi ha, al llarg del curs, al principi del curs no, perquè no té massa sentit, però més avançat el curs, hi ha la possibilitat de concertar alguna tutoria individual per a coses més personals, problemes més que vulgueu comentar en privat. D'acord? Llavors, durant el curs també m'haureu d'enviar tasques. Haureu de fer els exercicis pel vostre compte i corregir-los, farem les tutories per a resoldre els dubtes i a banda cada setmana tindreu una tasca que serà o bé una expressió escrita o bé una expressió oral que m'haureu d'enviar. Aquestes sí que us les corregiré jo i us tornaré, us faré la devolució en vídeo, és a dir, gravaré un vídeo on us comentaré la tasca, el que heu fet bé, el que no heu fet bé, el que es podria millorar, els canvis que podríem fer per a que la tasca estigués més correcta, etc. D'acord? I això us ho envio pel Teams, pel xat individual de cadascú. I finalment, 4 puntets sobre l'examen. La matrícula la feu vosaltres, cadascú es matricula pel seu compte a la plataforma del GenCat, tot i que des del centre farem seguiment i estarem al cas de quan surten les convocatòries, de les dates de matriculació, us ho anirem recordant. Si teniu algun problema, algun dubte, també podeu consultar-lo a l'hora de fer la matrícula, d'acord? Però en principi cadascú farà la seva de manera individual. Normalment les convocatòries solen sortir cap al gener o febrer, és a dir, les convocatòries per a matricular-se a l'examen, i les proves són a l'abril les de C2 i al maig les de C1, normalment. Donem per suposat que aquest curs passarà el mateix, però estem a l'expectativa a veure si és així o no. D'acord? I això és tot. Espero que us interesse i que ens veiem durant aquest curs. Vinga, moltes gràcies. Adéu.